del Barça de Wembley i el de les 6 copes, del Dream Team a Leo Messi, de Núñez a Laporta i Bartomeu i de Cruyff a Guardiola i Valverde. La penya barcelonista de Calafell ha commemorat els 25 anys fent una mirada al passat i pensant en el futur. Una entitat estretament vinculada al municipi i que ha exercit sempre el barcelonisme més enllà de Calafell. Oficialment, l'any passat era quan es complia el quart de segle, però ha estat aquest dissabte quan s'ha pogut celebrar solemnament com si es tractés d'una final de la Champions. De fet, l'Orelluda ha presidit el dinar de gala que s'ha celebrat a l'hotel Miramar de la platja. Una copa que també es va poder veure fa 25 anys, amb la visita de l'ex-vicepresident Nicolau Casaus. Entre els convidats a la celebració hi havia antics membres i presidents de la penya, a més de dos exjugadors blaugranes de finals dels 80 que han dirigit els seus parlaments a l'afició. Ricardo Serna, representant de les penyes del sud d'Espanya, recalcava que la creació d'aquesta entitat calafellenca havia coincidit amb l'inici dels èxits del Barça. Vosotros habéis vivido, yo creo, lo mejor de la historia del Barça. Yo creo que a partir de la época de Cruyff cambió la mentalidad, se consiguieron muchísimos títulos y yo creo que todavía vamos a conseguir aún más. Este año estamos ahí muy cerquita. Per la seva banda, Ramon Maria Calderé ha felicitat la penya en una data tan assenyalada com aquesta. Són dies especials per tot, per el que feu, per el que representeu, pel barcelonisme que porteu dins de vostre seny, del vostre esperit, pels jugadors, exacte, pel cor, pels exjugadors. És un dia molt emotiu. El dinar ha anat precedit d'una conferència sobre els orígens del Barça, a càrrec del periodista Frederic Porta i de Salva Torres, vicepresident de la Confederació Mundial de Penyes. La fundació, l'evolució, les vicissituds, el context polític i un bon grapat d'anècdotes han omplert de records als assistents al Centre Cívic Cinema Iris. Una sessió que ha comptat a més amb tres convidats de luxe, els nets del fundador Joan Gamper, el Xavier, el Manel i l'Emma. Així recordaven la figura del seu avi i de com veuria ara mateix el Barça. Penso que és molt important i que la gent se sent molt identificada per Catalunya, perquè, bueno, a part de que el Barça és mundialment conegut, porta el catalanisme darrere. El futbol ha canviat molt. I afortunadament el Barça ha canviat també d'acord amb el futbol, perquè estic convençut que si Joan Gamper ressuscités, tindria un susto tan gros que segurament tornaria a la tomba. L'avi estava en contra del professionalisme, això és una cosa que està demostrada, i de fet, doncs amb ell li va saber greu el primer jugador que va començar a cobrar una nòmina, no? O sigui, ara, no cal que us digui el que està cobrant un Messi o un Suárez avui en dia, no? La penya barcelonista de Calafell s'inaugurava un 17 de maig de 1993 al local social de Cal Sereno, al carrer de Montserrat. Actualment es troba ubicada a la plaça de l'alcalde Romeu. La primera presidenta va ser la Manolita Choi i des de fa mig any ho és la Magda Hurtoll. Una de les singularitats de l'entitat és l'aposta pels desplaçaments, com recordava l'actual responsable. És una de les poques penyes que té desplaçament en cada partit del Camp Nou. És a dir, tant els socis com no socis poden disposar del nostre autocar i fer un viatge que és supercòmode. A més, Hurtoll explicava quins són els reptes que s'ha plantejat la penya, que ara compta amb uns 200 socis. Intentar fer, doncs, algunes activitats noves i a veure com ho podem reanimar. Renovació d'edat i intentar aconseguir que el jovent, que són socis del Barça, el jovent que són aficionats al Barça, doncs també es puguin il·lusionar en pertànyer a la penya i treballar amb la penya. Per la seva banda, l'alcalde de Calafell, Ramon Ferrer, ressaltava la visibilitat i la unió del moviment penyístic del municipi. El barcelonisme aquí a Calafell, doncs, està ben viu i que realment, doncs, que compleixin aquests 25 anys, doncs, demostra que hi ha hagut una continuïtat d'aquest projecte. Són una penya que està activa, que està en funcionament i que també serveix alhora, doncs, perquè tots els barcelonistes, almenys aquest col·lectiu, es coneguin entre si i facin activitats conjuntes.